La lluita dels assalariats per aconseguir millores condicions de treball espera en el temps. I el seu coneixement ha estat sempre un element positiu pel moviment obrer, en el sentit de que ha significat un exemple seriós de com es poden canviar les coses. Que res és inamovible si el moviment obrer està ben organitzat i fa les coses amb seny. Des d'Espartac dirigint la revolta dels esclaus de Roma, fins als sindicats actuals, la lluita de classes, com sabem, ha estat una constant en la història. Això, els grans pares de les teories marxistes, Marx, Engels, ho van deixar ben clar. La lluita de classes està permanentment intrincada amb la història. El 1 de maig, que se celebra a tot el món, Espanya va estar prohibit durant el franquisme, commemora les manifestacions i la repressió que entre l'1 i el 4 de maig de 1886 es van produir als Estats Units, a la ciutat de Chicago, la segona aleshores en importància d'aquell país. Les lluites van estar organitzades pel sindicat, pel moviment obrer de Chicago, en reclamació de les 8 hores de treball. 8 hores de treball, 8 hores de dedicar-se a la casa i 8 hores de descans. La gran vaga i les manifestacions massives van començar el 1 de maig amb 200.000 treballadors que van secundar les instruccions dels sindicats de no presentar-se a treballar. La repressió que es va produir davant d'aquest fet, entre l'1 i el 4 de maig, va servir per aglutinar el moviment obrer i van constituir el primer gran moviment a Estats Units de la classe treballadora unificada. La gran vaga i manifestacions va començar l'1 de maig, l'1 de maig de 1886, per això celebrem la commemoració del 1 de maig a aquesta data, i la policia va dissoldre aquestes manifestacions amb molta violència. La policia tampoc no estava gaire acostumada a veure tantes manifestacions i tan massives de treballadors que reivindicaven la millora en els llocs de treball. El dia 3, una concentració obrera va respondre als intents de dissoldre-la per part de la policia i dels trencavagues que estaven organitzats per la patronal i que eren personatges lumpen que anaven a les portes de les fàbriques per atonyinar i enfrontar-se als treballadors. Tot això va conduir a una gran batalla campal que va acabar amb policies disparant a boca de canó sobre els obrers, produint-se 6 morts i desenes de ferits. Primera gran balanç de sang dels fets de maig. Es va convocar aleshores una manifestació de protesta per l'endemà, que era el dia 4 de maig, a High Market, i es va celebrar en aquest parc un acte amb una gran concurrència de treballadors per protestar contra l'actitud de la policia els dies anteriors. La policia va començar a reprimir els treballadors que estaven reunits al parc i de les files obreres es va llançar un artefacte explosiu contra la policia que va ocasionar la mort d'un oficial i ferides a altres. La policia va respondre a aquest artefacte explosiu disparant a tort i a dret contra la multitud i ferint una quantitat incerta d'obrers. I no s'ha sabut mai si alguns d'aquests van morir perquè van ser retirats pels companys de la manifestació. El govern va declarar l'estat de setge i el toc de queda i els dies següents van detenir centenars de treballadors de manera indiscriminada i sense gaires justificacions i van ser golpejats, torturats, acusats tots d'assassinar el policia amb la bomba, i es van realitzar violacions a domicili, es van manipular la descoberta d'arsenals d'armes
que ningú sap com van aparèixer amb els registres de la policia, i la premsa va recolzar la repressió i va realitzar una campanya contra les organitzacions obreres i a favor de les organitzacions patronals i governamentals. Per tant, el moviment obrer es va trobar molt acorralat perquè la premsa estava al servei de les grans fàbriques que es beneficiaven d'aquestes arribades massives d'obrers europeus a baix cost. El 21 de juny de 1886 es va celebrar el judici contra els 31 detinguts responsables, segons la policia, dels actes. 31 detinguts, que al final van quedar reduïts a 8 perquè era impossible de demostrar que haguessin estat ni estat en el lloc dels fets quan se'ls va acusar. Al final, repeteixo, van quedar reduïts a 8 i malgrat que el judici va ser en tot moment una autèntica farsa, sense respectar cap norma processal, la premsa groga sostenia la culpabilitat de tots els acusats i exigia la necessitat, alerta a la frase, de penjar els estrangers, perquè no es pot evitar pensar que els estrangers eren enemics en aquells moments per la seva arribada massiva de milers que cada dia creaven un ambient amb els immigrants irlandesos, per exemple, que havien estat arribats molt abans. Vull dir que entre ells també la situació era explosiva. I la premsa acusava els estrangers de que eren els culpables de la situació de problemes que vivia la ciutat. En el judici no es va poder provar res dels 8 que van quedar per jutjar i van ser declarats culpables, tots. D'aquests 8, 3 van ser condemnats a llargues penes de presó i 5 van ser condemnats a morir penjats a la forca. Aquests 5 van ser executats l'11 de novembre de 1886 i amb ells van morir molts treballadors i dirigents sindicals. No se'n coneix el nombre exacte, però la repressió va afectar a milers d'acomiadats, detinguts, processats, ferits de bala, torturats. La majoria eren immigrants, per tant, s'adequaven a la campanya contra els estrangers. Eren italians, espanyols, alemans, russos, polonesos, jueus... La història d'aquelles lluites va demostrar que, lluny de motius laborals, de justícia social o de necessitats dels primers temps de la revolució industrial, el que es va intentar va ser impedir, amb la repressió tan salvatge que es va produir, la consolidació d'un moviment obrer amb idees polítiques sòlides heredades del moviment obrer europeu. Aquesta relació entre el moviment obrer europeu i els immigrants que arribaven i la negativa a acceptar-los per part de sectors importants, de treballadors també, d'Estats Units, va fer aixecar la bandera de l'emancipació de la classe obrera i de la construcció d'una societat sense classe als nouvinguts, cosa que encara va provocar més rebuig amb els obrers arribats. Estats Units considerava una situació com aquesta molt perillosa, perquè introduïa en el moviment obrer la política, introduïa les perspectives de canvi de societat i introduïa una situació que s'havia de combatre de la manera que fos. Els màrtirs de Chicago, que any rere any són motiu d'homenatge arreu del món, continuen sent, després de tants anys, un punt de referència en el camí cap a un món més just. Un punt de referència en el camí d'un món més igualitari, amb llibertat i fraternitat, que acabi amb la injusta distribució de la riquesa i que garanteixi que una desigual, un naixement, un desigual bressol, no comporti una desigual vida. Això li devem a la bandera que van aixecar el 1886, un 1er de maig, els obrers de Chicago. Els antecedents històrics de les lluites per les 8 hores de treball estan situats molt en el temps i durant segles
la bandera de les 8 hores ha estat aixecada per molts treballadors assalariats. Això molt poca gent ho sap perquè es pensa que és motiu del segle XIX, del segle XX, però no, no, el segle XVI, exactament el 1593, el rei Felip II va establir una pragmàtica que establia la jornada de 8 hores. Textualment, la pragmàtica del rei deia: «Todos los obreros de las fortificaciones y de las fábricas trabajarán 8 horas al día, 4 por la mañana y 4 por la tarde. Las horas serán distribuidas por los ingenieros según el tiempo más conveniente, para evitar a los obreros el ardor del sol y permitirles cuidar de su salud y su conservación, sin que falten a sus deberes». Ley sexta de la ordenanza de instrucción de 1593. Repeteixo, 1593. Fa 4 segles ja, una pragmàtica del rei monarca absolut, amb una societat estamental i una societat de classes explotades i explotadores, es deixa per escrit la norma de protegir l'obrer amb 8 hores diàries. No em direu que això no és una cosa realment extraordinària. Aquestes mateixes instruccions de laborals es van aplicar contra els indígenes americans. No es feia una separació entre... I ara us vull retrocedir a Chicago, 1886, quan els obrers americans es demanaven que es castigués els obrers que arribaven immigrants d'Europa. El 1593, la pragmàtica de Felip II abarca a tots els habitants de les colònies americanes. És un element també a tindre en compte. Continuava la llei sexta d'aquesta pragmàtica. Todos los obreros trabajarán 8 horas al día. También se atendrá a procurar por su salud. Se recopilarán las leyes de los reinos de las Indias, mandadas a imprimir y publicar por majestad católica del rey, nuestro señor. Clar, durant la revolució industrial, això sembla que es va oblidar per les necessitats de producció. Les grans fàbriques es va transformar la vida laboral tradicional amb llargues jornades explotades i amb una gran condició d'insalubritat i de morts. Penseu que aleshores els accidents que hi havia a les fàbriques en els primers temps de la revolució industrial eren abundantíssims, amb resultat de mort, de ferits, braços tallats, i d'això no se'n feia cap tipus d'indemnització. Queda lluny la pragmàtica de Felip II, quan deia que s'havia de vetllar per la salut dels treballadors. Les condicions de treball tornaven a ser properes a l'esclavitud amb els principis de la revolució industrial. Per tant, el lapsus de temps en el qual Felip II, per exemple, procura que els obrers treballin 8 hores, que no tinguin malalties, que siguin cuidats, és una contradicció amb la idea de que tot el món anterior és pitjor que el món actual. No? Els primers reglaments relacionats amb les condicions de treball van ser sobre el treball infantil, perquè el treball infantil va ser terrible els primers anys de la revolució industrial. A Espanya tenim grans exemples, i aquí a Terrassa, per exemple, en tenim enormes, abundants, de nens de 7, 8 anys treballant als telers, perquè a més els feien passar per sota la màquina per anar traient els fils i anar desbrossant el que es trencava. Amb la qual cosa, tants dits tallats van ser motiu d'escàndol, perquè la situació era molt llunyana a la que havia intentat col·locar el Felip II. Va aparèixer a partir dels anys 70,
de 1770, a les primeres mostres de rebuig a aquestes condicions. I es va, per exemple, sobre el treball infantil, es va regular que no fos abans dels 11 anys, per exemple. Però clar, 11 anys ja tu, no? No, oh, ja s'ha aconseguit molt, s'ha aconseguit 11 anys. Vull dir, resumint, que la primera etapa de la revolució industrial va significar un gran retrocés amb les condicions de vida dels treballadors. Sobretot si tenim en compte que la majoria de treballadors venia del camp. Eren pagesos, amb els quals les condicions de treball al camp de la pagesia eren molt millors que els de les fàbriques insalubres que acumulaven obrers, nens, dones... Clar, quasi alguns d'ells deien prefereixo tornar a collir patates que no pas estar en aquestes condicions. El 1810, Robert Owen, un socialista utòpic anglès, va difondre la idea de que la qualitat d'un treball està relacionada directament amb la qualitat de vida del que la fa. I per tant relacionava qualitat del treball, qualitat de vida. I això significa millorar les condicions de vida del treballador. És la primera vegada que es fa una reflexió d'aquest tipus, el Robert Owen. És indispensable, segons ell, brindar millores en les àrees de salaris, vivenda, higiene, educació, prohibir treball infantil i determinar una quantitat màxima d'hores de treball, que ell situava en 10 hores i mitja. 10 hores i mitja. Ara tornem a pensar en la reivindicació de les 8 hores, perquè Owen deia, que era un socialista utòpic, home, 10 hores i mitja sí que es va dir, no passa res, i en canvi ja ha entrat al segle XIX, a finals del XIX, diem, escolta, tu padre, 10 hores i mitja, anem a 8 hores que anem millor. Clar, i des d'aleshores no s'ha parat d'aconseguir, fins i tot ara estem lluitant per reduir encara més les 8 hores. La idea de l'Owen era dividir al final el dia per tres parts. Assabentat de les protestes que hi havia per part dels treballadors de les fàbriques de que 10 hores les fotés ell, els obrers van començar a reclamar les 8 hores. I les 8 hores sortien de la divisió de 8 hores de treball, 8 hores de descans i 8 hores de recreo. I el recreo podia ser estudiar, podia ser dormir, etc. Això és el que va arrencar el gran moviment per la reducció d'hores de treball. Perquè fins ara s'havia anat augmentant les hores de treball. I és a partir d'aquí que se gira i, gràcies a l'organització dels treballadors, comencen a reclamar menys hores. En lloc d'aguantar-se amb el que anaven col·locant els amos de cada cop més hores, ells diuen, no, cada cop menys hores. Moviment que encara continua ara, que es reclamen menys hores. L'Associació Internacional de Treball va definir com a reivindicació central de la seva campanya la jornada de 8 hores, a partir del Congrés de Ginebra de 1866. Allà es va començar el gran moviment pel moviment de les 8 hores de treball. Ara, clar, si ara lliguem això amb les lluites de principi de segle XX, on aconsegueixen per primera vegada 8 hores en grans fàbriques, entendrem que el moviment, com dèiem abans, el moviment sindical, aconsegueix coses quan lluita unit, quan lluita també amb seny i quan té un disseny de lluita que abarca importants capes de la societat obrera. Per tant, tot el que és moviment obrer minoritari té poques capacitats de conquerir. Però, en canvi, les grans lluites de principi del segle XX pues, aconsegueixen coses. Un dels exemples que vull posar és l'exemple de la canadenca. El 1919 es va produir a Catalunya un dels grans moviments de treballadors reivindicant 8 hores i reivindicant
condicions de treball millors. Anava lligat tot. Això era producte de la força del moviment obrer d'aquella època, moguda molt pel moviment anarcosindicalista i amb dirigents de la categoria, per exemple, de Salvador Seguí, el Noi del Sucre. El Noi del Sucre era un dirigent que omplia places de toros. Era un dirigent que quan la vaga es considerava per ell i pels altres dirigents, que ja estava entrant en fase decadent, era capaç d'anar a la Monumental, plaça de toros, a les Arenes, perdó, a les Arenes, era a les Arenes. A les Arenes diria als treballadors que estaven clamant per continuar la vaga, no, la parem, ens anem tots a casa. Molts amics del Noi del Sucre li van dir, estàs boig, si dius això et fotran un toro que t'embanyi. I va dir, no, els obrers no són tontos. I va fer un discurs que ha passat a la història del moviment obrer. I un discurs de seny. Un discurs que fa entendre al treballador que no sempre, per cridar més, pot aconseguir més. En aquells moments, la retirada era necessària. I els obrers, a partir del míting de les Arenes i del discurs del Salvador Seguí, van tornar a la fàbrica. Però hi havia una clàusula amb la tornada de la fàbrica, que el Salvador Seguí va exigir. L'ho aconseguit a la taula de negociacions es queda aquí, eh? I el reste ho retirem. Però el que hem aconseguit, això va a missa. I des d'aleshores, les fugidores es van anar implantant. Doncs bé, això és una mostra clara de que tot el que dèiem abans era cert, es pot aconseguir si el moviment obrer actua amb seny, organitzat i massivament i sempre mirant endavant quan s'ha d'anar endavant. I quan s'ha de retrocedir, doncs retrocedint. L'ensenyament que va fer la canadenca és un ensenyament que ha perdurat al llarg del segle XX i és un ensenyament que jo recomano llegir als que són dirigents obrers perquè és una gran lliçó d'història. La conseqüència de la vaga de la canadenca va ser l'assassinat de Salvador Seguí. Aquest és el preu que la classe obrera va pagar, perquè Salvador Seguí, que era un dirigent fins i tot moderat i molt poc eixelebrat i que havia aconseguit portar la vaga en unes condicions molt favorables, no li va perdonar a la patronal aquesta actitud. I la patronal va veure amb el Salvador Seguí un perill per al futur. Penseu que molt poc després, un amic de Salvador Seguí, Francesc Layret, va ser abogat laboralista i molt amic també de Seguí, va ser assassinat. Salvador Seguí era un exemple de sindicalista al costat de Francesc Layret, que era un exemple d'abogat laboralista que sempre defensava els treballadors. Per què van ser assassinats els dos? Doncs van ser assassinats els dos perquè això apuntava un potencial de moviment obrer que entrava al segle XX amb molta força. Salvador Seguí va pagar amb la seva vida la victòria de la canadenca, però ens ha deixat un gran exemple i un gran record. El sindicalisme lliure, que són els de la pistola, el pistolerisme, són instruments de la patronal quan el moviment obrer a Catalunya està creixent amb molta força. I l'assassinat del Salvador Seguí no deixa de ser una mostra d'això. Igual que el del Layret, personatge, era un invàlid, sí, era fill de la burgesia, alta burgesia, però es va posar al costat dels treballadors, era molt amic del Noi del Sucre, l'havia defensat moltes vegades, va ser defensor dels companys també, era un personatge, el Francesc Layret, i aquest el van pelar també, el van pelar, sí, sí. I llavors el feien disfressar de que obrers radicals l'havien... Exacte, la raó era que apuntaven cap a un renaixement del moviment obrer i un renaixement de lluita, però lluita assenyada, lluita assenyada. El Salvador Seguí era un negociador sempre,
Jo sempre dic, quan el Salvador Seguí negociava, eh? Això és un perill, per la burgesia, això és un perill de collons.